Era salvaje, tenía valor, sanó sus heridas al valle bajo. Bueno, amics, us convido a tots al proper dissabte 17 a la Biblioteca del Districte 2, a Can Anglada, a la inauguració allà dels aperitius musicals que es començaran a fer allà. Tinc el gran honor de participar i d'inaugurar aquest cicle, així que us espero a tots allà.